hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. L'handbol en Postolagrama està vivint una temporada complicada. A falta de 5 jornades per acabar la lliga, l'equip és penúltim amb 7 punts i busca la salvació. Tot i això, el conjunt del Montsià, que ha patit durant la campanya baixes d'algunes jugadores, es troba amb la moral reforçada després de superar l'Oar Gràcies Sabadell. Mateu Castellà, tècnic del conjunt ampostí, parla de la bona dinàmica de les últimes setmanes. Estem en una dinàmica positiva, no? La veritat que ja portàvem setmanes treballant bé, no des del partit que es va guanyar a la Roca, sinó ja des de Benidorm. L'equip va estar molt bé. Llàstima els punts que se van acabar al final, però l'equip va estar una dinàmica molt positiva. Sabent que havíem guanyat a la Roca i després d'haver fet dos grandíssims partits contra dos grandíssims equips com és Mislata i Elda, enfrontàvem un partit molt complicat a Camp de l'Oar, que només havia perdut dos partits a casa. Mateu està content amb la implicació dels jugadors que s'han quedat a la plantilla i espera que el bloc oferisca un bon rendiment en els últims encontres de la campanya. Després de descansar este cap de setmana, la setmana que ve l'Amposta visitarà el Sant Vicenç i, posteriorment, rebrà el Granollers, jugarà a Sant Joan d'Espí, jugarà a casa contra el Gavà i clourà la lliga a Mataró. Nosaltres tenim marcat en roig el partit a casa contra Granollers i Gavà també, no? Tenim dos partits a casa contra dos rivals molt assequibles, on la primera volta vam perdre, però perquè l'equip portava una dinàmica negativa, molt negativa, no guanyàvem partits, encara estàvem en procés de construcció i ara és diferent, no? Ara és diferent, l'equip està una miqueta alliberat, té menys pressió, estem més complementats i estem més... Ja, sabem el que juguem, no? Sabem el joc que volem. Mateu també confia en que en els partits que han de jugar a casa l'afició estigui recolzant l'equip.